Un d'ells és la pinya i el pomelo, que la gent pensa que és diurètic i no és veritat. El que passa és que si el prens amb molta aigua i l'aigua que té ell i la fibra, el que fas és eliminar l'excés d'aigua que té el teu cos, però això no et farà que t'aprimi. Un altre exemple és el que pensen que si prenen llet i alcohol no s'emborratxaran, i això no és veritat. Frase típica, los nervios me engordan. És molt comú. No, els nervis no engreixen, no? Engreixa el que mengem. I, bueno, de fet, ve a ser una mica això desmentir, no? Totes aquestes creences que hi ha que no són veritat, i parlar una mica del que seria també l'alimentació equilibrada, uns hàbits de vida saludables, no?